Pop-up a Catalunya Ràdio. Quimi Portet, bon dia. Hola, bon dia i bona hora. Què és millor, la festa major d'estiu o la d'hivern? Home, és molt millor la d'estiu, eh? Sincerament. Ah, havies de dir d'hivern, no havies de dir d'hivern. No, no he estudiat. Clar, el Quimi Portet acaba de treure aquest 2018 el desè disc en solitari Festa Major d'Hivern. Com l'ha rebut la plebs abjecta i adotzenada? Doncs bé, de moment no m'han tirat cap objecte contundent. Han tirat alguna cosa, però sempre tubeta i arrodonida. O sigui, no, sembla que a la gent els agrada, no? Curses de carretons, campionat de 7,5. Això de plebs, abjecte i adotzenada ho hem tret del teu perfil de Twitter. Efectivament. Allà dius que el teu compte és el perfil del Departament de Propaganda i Manipulació de la plebs, abjecte i adotzenada. Sí. Ets la persona que més vegades ha dit propaganda, perquè tu sempre dius, no vinc a fer promoció, vinc a fer propaganda. És cert, jo quan era petit d'això se'n deia propaganda. Després, amb els anys, propaganda ha agafat el seu sentit correcte, que és el de difondre unes idees polítiques d'una manera una mica abjecta, però no, quan jo era petit, hi ha propaganda al bosson, se'n deia abans. Sí. Hi ha propaganda al bosson? No, iaia, no hi ha propaganda al bosson. Tranquil·la. I tu fins i tot ara ja ho has modernitzat i has posat un hashtag en propaganda i anuncies, per exemple, el concert del 7 d'octubre a Sant Cugat del Vallès, per exemple. Per exemple. I poses propaganda. Propaganda. Per cert, també il·lustres els tuits en què anuncies concerts amb fotos que no hi tenen res a veure, això? Bueno, no hi tenen res a veure. O sí, perquè... Jo ja m'entenc. Fotos de gatets. Els artistes tenim també aquest punt, aquest subterfugi de jo ja m'entenc, no? Per exemple, gatets, saps? Ah. Tu no sé si m'entenc. Estem preparant un tema, un pop-up d'animals que tenen perfil a les xarxes socials. Ah, bueno, mira, escolta, n'hi ha molts, eh? Mira, jo en conec un, per exemple, la meva xicota té un gosset que té un perfil, això, ja us ho passaré. Ai, sí, digue'ns-ho, si és que ho vol. Ja us ho diré, en el seu moment. I en conec d'altres, perquè la meva filla també té un gosset que té un perfil, conec d'altres, sí. Però, bueno, això que dius de fotos que no tenen res a veure, aviam, els artistes a vegades tenim una profunditat de visió i vivim els nostres sentiments i la nostra emotivitat d'una manera diferent que la gent de peu, no? Però tu dius que no t'entenen, jo crec que tens un grup de gent a Catalunya que t'entenem, perquè clar, no sé, expliques una cosa i poses un esquiador vintage. Home, també ja tens el riure del dia. Sí, també hi ha persones que de molt bona fe, d'acceptar. Si no hi hauria artistes. Si escolta, no hi hagués gent amb bona fe, no hi hauria artistes. I la cabra, què tal, la cabra? No me'n recordo, la cabra. Ah, sí, la cabra que... Allò és cert. Però la cabra, tens un perfil del Twitter que és una cabra, o no és una cabra? El meu avatar és una cabra que està en una taula de mescles, que és la de Musicland. I és absolutament cert, no és Photoshop ni res d'això. No. Un dia que estàvem mesclant un disc, me'n recordo que hi havia l'Albert Pla i amb altra gent, va entrar aquella cabreta mentre jo estava mesclant una cançó i ens la vam posar a la falda, la vam posar allà i vam fer aquesta foto. Però és absolutament cert, no és Photoshop. Ai, que bé! Sí, home. Home, és que mira, això vol dir moltes coses, eh? Estan allà en un lloc, com diríem, paradisíac, allà fent cançons. Un lloc on poden passar cabres i tot. Que bo, és boníssim. Escolta, aquesta musiqueta de piano la posem perquè et relaxis una mica, perquè ara t'entrarem en una màquina. No sé si t'agraden molt les màquines. La nostra assistent virtual ens ajudarà a descobrir la teva vida digital. Correcte. La presento, es diu Dolors. Hola, Mariola. Hola, Quimi. Hola. Benvinguts a l'entorn virtual del pop-up. Tots tenim una vida digital sense saber-ho. Avui entrem a la màquina del perfil digital. Quimi Portet. Quimi Portet va néixer a Vic el 20 d'octubre del 1957. Als 7 anys ja tocava la guitarra a les festes familiars. De jove va formar part de diversos grups com Kilimanjaros, Coral Vajillas, Orquestra Sèmola, Meders, The Dumpers o Cool de Mandril. L'any 1981 coneix Manolo García, que el convida a integrar-se a Los Rápidos, que evolucionarà a Los Burros i acabaran formant El Último de la Fila. El 1985 treuen el primer disc, Cuando la pobreza entra por la puerta, el amor salta por la ventana. 10 anys després, el 1995, publiquen el setè i últim àlbum, La rebel·lión de los hombres rana, i 3 anys després, el 1998, el grup es dissol. Portet continua la seva carrera en solitari, que havia iniciat el 1987 amb l'àlbum Persones estranyes. Ha publicat 10 discos. El darrer, Festa Major d'Hivern, l'ha presentat aquest 2018. Ets dolça com un paisatge
que no es pot fotografiar amb mil matisos agradosos i un horitzó per resseguir. Què tal la màquina? T'ha agradat? Bueno, bastant bé. Monitoritzat bé? Ara no l'ha el passat, sí. Jo crec, no? No, ha dit coses que em sonen. Sí, els noms, sonen. Posats un darrere l'altre, els noms... Sí, home, ja comença a fer una mica d'angúnia, a vegades, quan t'ho diuen tot, però, bueno, a més, no té tant mèrit, també és qüestió d'esperar, de paciència. Quan busques a Google, saps quines són les paraules predictives al posar Quimi Portet que surten al costat? No. T'has buscat molt o què? No m'he buscat mai, no? Perquè normalment estic amb mi, eh? Vull dir que em trobo una mica de pertorbat buscar-se a Google. Si poses Quimi Portet a Google, al costat et surt joven, independentista, YouTube, discografia i l'últim de la fila. Joven, també. T'ha agradat bueno, aquesta, no? Això és perquè ho heu buscat en castellà. Potser, si ho busques en un altre idioma, potser surten altres coses, no? Igual vol dir jovent. Ah, potser vol dir això. No, en direm té. El primer resultat de la cerca Google és la teva Viquipèdia en castellà, el segon la Viquipèdia en català i el tercer ja és el teu web. Per tant, tens això molt organitzada, no?, la teva empremta digital. No ho sé. Viquipèdia, la web, molt bé, molt bé. No me'n cuido jo, se'n cuida la meva sogra, normalment. No, ara, perdona, o sigui, ara ja és un apartat interessantíssim parlar de la teva web. Val. Home, cal... Sí, jo penso que té un cert interès, sí. Sí o no? Sí, sincerament, sí. No? Sí. La vas obrir el 1998. Efectivament. Pocs mesos després de deixar l'última de la fila. Sí, no n'hi havia gaires de webs. Per això, o sigui, què vas pensar? O sigui, vas deixar l'última i dius, ara faré una web. O com va anar això? Bueno, vaig pensar, ara em faré propaganda en plan bèstia. Fins ara tot ha estat una mica així, diguem-ne, una mica amateur, i a partir d'ara ho farem en plan sèrio, farem una cosa... No, però no va estar ni un any, eh? No, no, directament. I la vas fer tal com està ara? Perquè té Mira, un punt flash, la teva. Aviam, la primera pàgina web que vaig fer vaig agafar d'un nightclub que hi havia a Costa Rica, un nightclub que hi havia a Costa Rica amb unes palmeres espantoses i unes senyores en biquini dibuixades amb molt mala traça, i me la vaig copiar totalment, la vaig afusellar tota, o sigui, vaig descarregar-la, el codi, vaig descarregar el codi i el vaig posar, i simplement vaig canviar el nom del nightclub clap aquest, per Quimi Portet, que és el meu nom artístic, per si algú no ho sap, i a partir d'aquí doncs vaig... Encara el que tinc ara és una evolució d'allò, i he intentat no tocar-ho gaire perquè m'agraden molt els colors, que són els originals d'aquesta pàgina web del nightclub. Un verd, així com fas tu, que així com molt fluorescent. Dic nightclub, però era més aviat una casa de barrets, per entendre'ns, eh? Que quedi més així, clamorós. Clar, llavors, tu ja tenies... O sigui, com sabies fer una pàgina web? Ja tenies una mica de nocions, o autodidacta, o has anat a fer formació, o com ha anat, això? Bueno, jo sóc bastant guais, eh? Encara que no ho sembli, si és a primera vista. No, si ho sembles. A primera vista sembla un tio normalet i tot això, però tinc alguna cosa, no? Sóc espavilatet, i totes aquestes coses sempre m'han cridat l'atenció, no? Per exemple, els ordinadors i el codi i totes aquestes, des de molt jovenet em van cridar l'atenció, sí. I vas anar introduint-te? Sí, no, sóc autodidacta. De fet, els músics, aviam, els músics de la meva edat, a partir dels anys 80, sobretot del 85, 84, 85, 86, vam començar a treballar amb ordinadors, amb els Ataris, que tenien una funció MIDI que ens ajudava molt a composar i tot això, i a partir d'allà tot ha fet baixada. Bé, sí. Després parlarem de plugins, que és un tema que m'interessa molt. Però, a banda d'això, clar, des del primer moment ofereixes al web les teves cançons gratuïtament. Pot ser, no? Concretament el tema aquest, Insectes dissecats. Deixa passar el vent que t'agregi tot el cor. Els quadres antics bloquegen pels racons. Negres amb anyers. Clar, pot ser això? Bueno, me'n penedeixo, perquè ara... Però ho vas fer, no? Sí, ara tinc moltes despeses i ara m'aniria bé que m'haguessin pagat allò, però bueno. Però amb la Marisa Gil, quan buscàvem informació, vam trobar això, sí. Dir, home, és sorprenent, també pots ser dels primers que ho vas fer, això. Bueno, ho vaig fer també per fer propaganda del disco, bàsicament, perquè la gent corressin als establiments oficials a adquirir el disc pagant pasta gansa, perquè... Feia una manera de difondre el meu disc. Vaig pensar que tenia unes possibilitats increïbles. Era una època en què encara no es feia gaire tot això. Doncs és una manera que molta gent que estan enxufats ara en això d'internet, que no hi ha gaire gent, però que hi ha alguna gent que hi estan enxufats, sentin aquesta cançó i pensin, a veure aquest disco. I què en penses de la gent que ho fa ara? Hi ha gent consolidada que també ho fa, que el fa gratuït i diu, ja guanyaré diners amb els bolos. Bueno, de fet, ara el caos és tan general que no sé què opinar, sincerament. Ara tothom fa el que pot, no? Bàsicament. Clar, amb el tema de drets d'autor i la música,
És veure, complicat, no, aquest tema? Si vols, et trucaré als meus serveis jurídics i vindran ells a parlar, però jo no en tinc ni puta idea, tot això, sincerament. Però... Jo faig cançons i les toco en directe i intento que la gent tingui accés al meu material, però no tinc ni idea de gestionar el meu capital ni tot això. O sigui, jo em vaig fer músic perquè m'aterrotzava el món comercial de les persones normals. O sigui, no tinc ni idea. He tingut la sort de treballar amb el Manolo, tenir una difusió molt gran i de que vam guanyar diners, però també podíem no haver-los guanyat. O sigui, que no era... Diguem que no és la meva especialitat, la part econòmica o crematística de la meva professió. Hem trobat unes declaracions teves de l'any 1999. Tot mentida, segur. No, deies, la música s'acabarà distribuint per internet evolucionat, potser a través del cable. El receptor serà una barreja d'ordinador, receptor de televisió i cadena hi-fi. Les discogràfiques no correran perill de desaparèixer perquè sabran adaptar-se a la nova situació. El Mundo, 28 de setembre del 1999. Home, heu d'acceptar que una mica punyetero sí que ho era, eh? Una mica. Aviam, jo no em vull fer el xulo més del que ja em faig normalment. No, això està documentat. M'hi dedico professionalment a fer-me el xulo, però que tenia una certa punteria. Una mica, també la vaig cagar amb alguna cosa. Les discogràfiques creus que s'han adaptat? A mi em sembla que les discogràfiques no s'han adaptat, però s'han adaptat altres persones que són les discogràfiques d'ara. Bé, també parlaves de pagar un cànon per preservar els drets d'autor i defensaves el Liquid Audio. Que jo no me'n recordava, això del Liquid Audio. Tu te'n recordes? Que era com una mena de marca d'aigua de la música. Això era raríssim. Això es perd en la nebulosa de la meva memòria. A mi m'ha fet gràcia. Va, entrem a les teves xarxes. Xarxes socials. Ja n'hem parlat una mica del teu Twitter, que és @quimi_portet, bueno, _portet. Clar, el perfil, deies, del Departament de Propaganda i Manipulació de les Plebs, abjecta i dotzenada. La cabra, la teva foto de perfil. I la foto de portada, un genet que surt disparat per sobre del seu cavall, que també es a la foto? Sí. Ho trobo bastant abocador. Ho trobo abocador. Clar, hem fet una mica una anàlisi de com el fas servir. Mostres una mica més la teva ideologia política del que ho fas amb la música, però molt poc. Molt... Bueno, no, potser les diades, no? Les diades, sí. Les diades tothom la mostrem. De fet, no és cap secret, no? Vull dir, la meva ideologia política és la d'una gran quantitat de la gent d'aquest país i ja està, punt i final. T'ho pregunten molt, les entrevistes, aquest tema? No m'ho pregunten mai. Oi? No. No, i a més que tu tampoc t'has de significat mai, no? A veure, no t'interessa, o... Aquí hi ha un tema molt interessant, que jo em vaig fer músic per oblidar-me de la humanitat, de la humanitat i dels seus patiments, i una mica de les llàgrimes, d'aquesta vall de llàgrimes. I per mi la música, en una època una mica sòrdida i trista, va ser una fugida multicolor d'un món en blanc i negre. I continua sent-ho. Llavors, jo no he tingut mai aquesta habilitat que tenen alguns músics per influir en el seu entorn polític a través de la seva música. La meva música sempre ha sigut una flipada total, la qual no vol dir que jo sigui un frívol i que no sigui una persona, un ciutadà d'aquest país, que viu amb preocupació i que pateix en la seva pròpia carn les agressions que pateix el seu país i les brutalitats que hem de patir, no? Les pateixo. Però la música sempre ha estat una evasió per mi. I això no ho vull perdre mai. I faig grans esforços per no perdre-ho, perquè la meva música es basa en això. Però qui es pensi que això vol dir que jo sóc apolític o que m'importa un rave, no m'importa. A Twitter, per exemple, hi ha gent que diu és que a Twitter sempre tothom s'està barallant, però potser també és per la gent a qui segueix i perquè, no sé, perquè potser estan a la bombolla més aviat política, no? Clar, hem analitzat la gent que segueixes tu i ens ha fet gràcia alguns periodistes, alguns consellers, alguns comptes de Sant Esteve de les Roures, com el Quimi Portet Fans Club Sant Esteve de les Roures. Si no segueixo aquests pobres, ja és la pobra... A mi em sembla que sé qui és, em sembla que sí. Sí, em sembla que sí. Em sembla que el nom comença per A i el cognom per B, però no n'estic segur. Ara bé, s'està sentint al·ludit, però escolta molt bé aquest club de fans. I d'altra banda, també, va haver un moment de la teva vida digital que jo, per exemple, que et seguia a Twitter, de cop vas com desaparèixer de Twitter un temps. Bueno, també no és tan divertit com al principi. Twitter ho sap tothom, eh? A veure, al principi només dèiem que borrades, estem tot el dia fent... Ai, ara m'ha recordat una cançó teva quan has dit ho sap tothom. Sí. La Terra és plana, ho sap tothom. No, però, a veure, al principi de Twitter era un cachondeo total. Twitter... Era com un xat, no? Sí, i a la catalanosfera, concretament, hi havia una efervescència i una diversió total, i predominava el surrealisme, la manca total d'escrúpols en tots els aspectes, i era molt divertit. Llavors, en un moment donat,
per, òbviament, també per com vivim, no? Vivim en una època totalment excepcional i la gent estem emprenyadíssims i tampoc es pot estar tot el dia fent el gamarús dissimulant de que no vivim una època excepcional. Llavors, sí, no m'interessa tant. El Twitter el faig servir per fer propaganda, com dius tu, però també les altres xarxes les faig servir per fer propaganda, bàsicament. I bé, de fet, de conflictes només has tingut un conflicte, que es va, la xarxa es va incendiar arran d'un tuit teu en què denunciaves que un cambrer del ferri que et portava d'Eivissa a Formentera s'havia negat a entendre't quan li parlaves en català, però això ja... Bueno, això es diu discriminació lingüística i passa cada dia 500 vegades. Jo animo la gent a que la denunciïn sempre. Evidentment. Anem a YouTube. A YouTube trobem els videoclips de les teves cançons. Això és un altre gran tema que m'hi portem. Bueno, sí. Els teus filmets de propaganda ens ha agradat moltíssim. Som fans del pop-up de Central de Biomassa. Espurnes, Biomassa, Central de Biomassa, enginyers, boirosos, vapors verruginosos, turistes, espàtics, artistes antipàtics, fotògrafs, polsosos, tant que teníem ganes de posar-nos a la galleda del cap nosaltres i fer-ne un igual. Què? Home, qui no ha somiat mai posar-se una galleda del cap, finalment? Has posat tants anys d'esperar. Es veu tot un seguit de gent caminant per diferents llocs, sempre amb una galleda del cap. Ens vols dir alguna cosa amb això? No, la veritat que jo no l'entenc en absolut. No tinc ni idea del que pretén dir el director, que sóc jo, ni el guionista, que també sóc jo. Encara fa molt de temps vas dir, mira, ara per què hem de fer vídeos? Va, fem vídeos, però no vull durar més d'un dia en fer un vídeo. Doncs és cert. No, encara continua això? Sí, aquests vídeos els dediquem el dematí a gravar-los i la tarda a muntar-los, i ja s'ha acabat el tema vídeo fins d'aquí 2 anys. Però ho fas amb la intenció de ser viral, per exemple? No, la veritat que no, perquè avui en dia hi ha tanta gent viral que diguem que l'oficina de virals no s'hi deu quebre. Però n'hi ha un que es va fer molt viral, eh? Jo sóc molt fan d'aquest vídeo. A veure, aquest vídeo vaig fer jo sol a casa sense ningú, amb un trípode, i, bueno, ballant, que és una cosa que sempre se m'ha donat molt bé. Sóc una persona que tinc una certa elasticitat i... Però hi ha com cert muntatge, no? Sí, però bé. Les cars es posen en un lloc, això? Però no, són dues seqüències senceres, eh? Sí? O sigui, hi ha dues seqüències, una al costat de l'altra, i les dues són senceres, no hi ha ni una edició. Només hi ha un fos de negre al vídeo i al final un fos a negre, no passa res més. I tu quan fas una cançó penses, ja sé com serà el vídeo, o dius, o no? No, Déu me'n guard, no. No, perquè les cançons me les agafo molt seriosament i els vídeos no. Però la veritat és que triomfa. Hi ha molta gent que fa grans trobades de creativitat per acabar fent un vídeo. A veure, em sembla que tu ets molt bona persona, em sembla, sincerament. Ja ho sabia, però que m'ho estàs demostrant. Aquest punt kitsch m'agrada. Bueno, aviam, són uns vídeos que són un disbarat total, perquè quan nosaltres vam començar a ser músics, mai ningú ens va dir que hauríem de fer vídeos un dia. I nosaltres ens hi vam trobar al mig del fregau sense voler-ho. Potser si hagués nascut a 1975 i hagués vist que per ser músic havies de fer vídeos, m'hagués fet una altra cosa, sincerament. Però jo crec que s'aguanten també molt amb les generacions d'ara, eh? Vull dir que tu has anat fent vídeos, però, per exemple, a la pàgina web ara veig aquestes del... les cabareteres aquestes. Aquestes són les originals, aquestes són... És que em fan gràcia, i ara, no sé, igual no seria... Home, tenen alguna, igual no seria políticament correcte, això, però passat pel teu filtre em fa gràcia. A veure, si jo no és políticament correcte, ja podem plegar. No ho sé, bàsicament. No ho sé. Perdona, pell fina, ara, i on va totes les coses. Escolta, a Facebook potser el passem ràpidament, no sé si ets molt de Facebook no, o... No, Facebook, és que pràcticament no ho porto jo. Jo de tant en tant, quan hi ha un concert, hi poso una foto d'aquestes de gatets o de coses així, però normalment no hi soc. I en canvi, Instagram, tens un compte que és públic amb 425 fotografies, molta natura en el teu Instagram. Bueno, cada matí vaig a passeig, cada matí que puc vaig a passeig i faig alguna foto per on passejo i ja està. La primera foto és en blanc i negre, recordes? Quina és la teva primera foto? Sí, és de la tauleta de nit. Ja me'n recordo perfectament que és un insecticida que hi tinc a la tauleta de nit per un cas d'emergència, per si ve la meva sogra, bàsicament. I què més tinc? Unes ulleres, uns auriculars... Uns auriculars, sí, el que hi ha a la tauleta de nit generalment. I un revòlver. Hi ha moltes fotos de paisatges de la plana de Vic, moltes de la ciutat de Vic, guitarres, algunes motos, i unes que es repeteixen diverses vegades dins d'una botiga, fotografia la teva mà agafant un número d'una tanda, sí, i al fons es veu el marcador. Això què? És una tocineria que em fa molta gràcia quan espero tanda, doncs a vegades em fa gràcia això. A mi m'agrada molt, per exemple, soc un entusiasta del número 14, per qüestions de rima, perquè jo quan era petit em va vindre... El cagarro, vols dir? 7 i 7, 14, agafo un cagarro i esmorzo, doncs.
sempre que em toca el 14 em fotografio, i llavors quan veig que em falta molt poc, a vegades faig la foto amb el que tinc el número següent per fer-me el xulo, ja em toca a mi, i que ho vegi tota Europa, vegi que ja em toca a mi. Això vol dir que, a més a més, ets una persona legal, perquè hi ha gent que s'amaga el número, després ho em toca a mi, i no li toca. A veure, jo sóc molt legal, a mi normalment se'm colen sempre se'm colen, perquè normalment quan veuen un senyor tan, així, tan elegant com jo, amb un cabàs, normalment es pensen que estic vigilant el cabàs. No es poden imaginar que sóc jo, personalment, el que està comprant. O sigui, hi ha molta gent que se'm cola directament, no, i ho accepto amb esportivitat. Si això també, això és una cosa que hauríem d'erradicar, perquè jo crec que els homes esteu marginats a la cua de... A veure, jo no estic gens marginat, vull dir... I que en general els homes... Home, els homes. Quan dius homes, a qui et refereixes? No, vull dir que... Bueno, jo vaig... Això és molt, molt incorrecte, això ja que acabes de dir. Sí, sí. Els homes som... Quins som? No, ja. Espera't. Bueno. Deixa'm explicar bé. No, quan vas a la carnisseria, això, llavors sí. hi ha senyores més aviat d'edat grans... Com jo, diguem. Que veuen un home, se'l colen. Bueno, això sí que ho fan, és cert. Sí. També s'ha de dir que hi ha moltes senyores que per l'època van néixer han estat obligades a portar una vida de mestresses de casa amb unes pressions que jo no les pateixo. Vull dir, vaig a comprar... De fet, vaig a comprar per distreure'm de la meva feina creativa. Quan les muses m'ataquen molt, dic, bueno, saps què? Oi, perquè t'agrada menjar bé. Em surten tants acords i tantes lletres, i dic, va, me'n vaig a comprar a la tocineria. Deixeu-me. Un bon embotit, no? Sí, el que faci falta. Clar que sí. No, i a més, a Osona ja sabeu quins embotits són bons i quins no. Mm-hmm. Escolta, Instagram fa servir molt això del repost. Sí, perquè quan veig una cosa que m'agrada, doncs jo em faig el xulo amb lo de la... del que he vist que m'agrada, sí. Home, hi ha gent que fa servir Instagram, no sap ni que existeix aquesta però possibilitat. Molt no ho faig servir, de tant en tant. Potser... Home, amb fotos històriques com aquesta de l'agost, que estaves amb el Peyu i amb l'Albert Pla en una taula de so. Ah, sí, és cert. Perquè esteu preparant coses, no? No. Perdona, no sortiràs del nou programa de Peyu? Sí, és veritat, sí. Si estem fent un programa, però no sé si és públic o no és públic encara. Home, no sé. Es va anunciar a principi de temporada. Es va anunciar, doncs sí, farem un programa. Què hi faràs allà? Doncs faig de... No, sóc el guapo, diguem. Com sempre, és una mica la meva maledicció, no?, que tots els programes he de fer. El que no sabia és que hi havia l'Albert Pla. Home, allà hi tinc una competència seriosa, sí. Sí. Home, això... Bueno, és un programa, realment, que ho estem passant molt bé, l'hem començat ja a rodar. És un programa d'animals, i som el Peyu, l'Albert Pla i jo, i hi ha altra gent, o sigui, l'Albert i jo és una mica una petita part d'aquest programa. I la cabra, podia sortir la cabra. La cabra no hi surt. No hi surt. Va, escolta, fem un parell de minuts de publicitat, estem ja a la recta final, però encara ens queda saber alguna cosa teva, ens podeu mirar a través del Facebook Live, i t'hem de presentar la Copa de Dos Quarts. I mentre fem la publicitat, et farem un concurs que inaugurem avui sobre trencar bombolles. Tothom parla de les xarxes i el pop-up te les explica. A Catalunya Ràdio fem pop-up amb Mariola Dinarès. A Carrefour celebrem el Dia del Soci del Club Carrefour. Vine el 21 de setembre, perquè et descomptem l'IVA en tots els productes d'alimentació, productes frescos, begudes, drogueria, perfumeria, aliments per animals i també a Carrefour Ponés. A més, aprofita per fer combustible les nostres gasolineres i estalvia-t'hi un 10%. A VenderMiCotxe.es comprem cotxes, molts de cotxes, moltíssims cotxes, i volem comprar el teu. T'oferim la màxima taxació, millor preu garantit, pagament immediat i totes les gestions gratis. Som especialistes i te'n donem el màxim. Fes ara la taxació gratuïta online o visita'ns. VenderMiCotxe.es. Som a Barcelona, carrer Equador 38 i a Cornellà, passeig dels Ferrocarrils Catalans 225. Això és el que escoltes quan tens una gotera a casa. I això és el que escoltes quan preguntes si la teva assegurança envia un lampista. Doncs no. És millor que confiïs en un expert del Corte Inglés Seguros. Aquest mes amb fins al 25% de descompte en la superassegurança de llar. El Corte Inglés Seguros. Segurs no, seguríssims. Opa! Marc Márquez està a punt de resoldre un altre campionat del món de motociclisme. En funció dels resultats d'aquest diumenge a l'Aragó, ja podria tenir match ball per al títol a Tailàndia. Som una potència mundial. Bé, tu ets una potència mundial, Marc. I, per cert, aquest cap de setmana posen el teu nom a un revolt del Motorland. Serà animalístic. Univers MotoGP. Diumenge, a 2:45 del migdia, Gran Premi d'Aragó de MotoGP. Només a Catalunya Ràdio i amb Damià Aguilar. Perquè el mundial és manyó! Linkat. El teu enllaç amb la cultura a Catalunya Ràdio.
Nicolas Cage, Tilda Swinton, Ed Harris, Pam Grier, Peter Weir, Tracy Lords, Emma Night Shyamalan, Ron Perlman, El Galliner, Àlex de la Iglesia i molts més. Les millors estrelles de la galàxia brillen a la 51a edició del Festival de Cinema de Sitges. Del 4 al 14 d'octubre. Més informació a sitgesfestival.com. Recomanat per Catalunya Ràdio. Linkat. Linkat. Què aplega una astrònoma, una acròbata i una puntaire a la plaça de Catalunya de Barcelona durant les festes de la Mercè? Del 22 al 24 de setembre viu l'Associa't a la Festa. La Mercè de les Entitats. 200 associacions, 3 dies de festa i 200 activitats. Més informació a associa't.barcelona. Recomanat per Catalunya Ràdio. Linkat. A Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio. A Catalunya Ràdio fem pop-up amb Mariola Dinarès. Els nous hàbits i les tendències d'aquest món canviant. Mariola Dinarès, @holamariola. Ets el pop-up, el programa de tendències a les xarxes socials de Catalunya Ràdio. El nostre convidat d'avui explica en algunes de les notes autobiogràfiques que hi ha publicades a internet que el seu interès per la música comença amb els discos del seu pare que hi havia per casa, Beatles, Rolling Stones i els discos de la companyia Atlantic. Durant la dècada dels 60, Atlantic va publicar a través de segells com Stax, alguns dels artistes de música soul més importants de la història, des de Ray Charles, Aretha Franklin i clàssics com aquesta cançó d'Arthur Conley, Sweet Soul Music, del 1967, que la posem directament a la nostra llista d'oldies de Spotify. Som Pop-Up Cat Ràdio. Quimi, on t'ha transportat quan has sentit aquesta cançó? Bueno, no era el meu pare, era la meva mare, eh? Ah, el meu pare li agradava... Això a l'Arenyes, digue-li. Li agradava Wagner, el meu pare, que era bastant més complexa la cosa. Però sí? Bueno, sí, sí, em transporta en aquella època de quan era petit i pensava, com deuen fer aquests sorolls tan macos, tot aquest bestiar? Com s'ho deuen fer per fer aquests sons tan evocadors i tan bonics? I, bueno, no vaig parar fins que no vaig trobar alguna manera d'incorporar-me, encara que fos d'una manera maldestra i amateur en aquest xivarri, no? Ja que estem per casa... Hàbits digitals. Tu tens separada la teva vida professional i la casolana? En el mòbil tens la separació, tot tens com barrejat? Algú que t'envia un missatge de professional, l'altre... No ho tinc separat. També he de dir que aviam, la meva vida casolana és molt normal i la meva vida professional és molt normal, també. Com et comuniques amb la gent? Dius que tens WhatsApp per comunicar-te amb qui? A veure, jo em comunico amb WhatsApp, però em fa molta mandra. M'agrada més telefonar, sincerament. Però amb la teva filla, WhatsApp, no? Però, sí, molta gent. Com que acostumo a anar amb gent més jove que jo, he de fer molts WhatsApps i em fa molta mandra, per això de... A mi m'agrada telefonar i dir, hola, què tal? I penjar i ja està. I altra cosa, mariposa. Escolta... Això el WhatsApp no s'acaba mai. Perquè... Sí, al final dius, bueno, truquem-nos, no? Sí, sí. I no pots contestar immediatament, o sigui que no m'agrada gaire el WhatsApp. Però bueno, sé que comprenc perfectament. Ahir que... parlàvem de les notes de veu d'aquestes per WhatsApp. Tu t'agrada? Això ja ho trobo espantós i d'un mal gust que t'obliguen a escoltar-los. Diguem, això és el pitjor que et pot passar a la vida, no? Que algú et foti la tabarra sense que tu ho puguis defensar. Jo he arribat a tenir una conversa amb una persona, els dos amb notes de veu. Ja, sí, no, penso que no. Fatal. La teva filla, l'Eugènia, és la que s'ha encarregat del nou disc de disseny, les fotografies i tot això? Bueno, no, aviam. No, no? L'Eugènia ja ha estat, òbviament, és la productora executiva, que és molt més sèrio que això, però diguem que el disseny i el grafisme i tot això d'una persona il·lustradora, que és la Miu Mirambell, de Vic. És molt bonic, aquí el podeu veure, els que esteu mirant en streaming, eh? Així, és com una carpa, no? I mira, animals, és que ets d'animals, ja ho veig. Sí. Un gall, és un gall? Ara diria que és un gall, no? Sí, és un gall. Bé, escolta, anem a la... Aplicació digital professional. Perquè, clar, hi ha un tema que com a guitarrista, ja estem acabant, però m'interessa molt. El tema de les veus que fas, de quins filtres fas servir, els plugins, per exemple, aquesta cançó clàssica... Clar,
Aquesta veu, tu quin filtre li has posat? Bueno, això se'n diu distorsionador, normalment. Però no, no has anat a un estudi, has parlat per telèfon i t'has gravat? No, això era el meu estudi. Hi havia un aparato que no el fèiem servir mai, que em sembla que era Roland, era un Roland. Durant una època vam estar sponsoritzats per Roland, amb el Manolo, i ens van regalar una sèrie de coses. I una d'elles era aquest aparato. I no l'havia fet servir mai, no me'n recordo com es deia aquest aparell. Però tenia un preset que es deia On the Phone. On the Phone. I quan gravava aquesta cançó no acabava d'estar content fins al punt de que vam estar a punt de llançar-lo a les escombraries, perquè no, lo de la veu no ens convencia. I abans de llançar-lo a les escombraries vaig passar per aquest escutximitzador i em va agradar, però és un aparato que ja està en desús. Clar, en aquest disc, el nou, en aquest cas toques tots els instruments, guitarres, baix, teclats, percussió i bateria. Clar, ets a l'Home Orquestra del 2018, no? Bueno, hi ha altra gent, així avui en dia molta gent no fa això, no? Perquè l'estudi tal com s'entén actualment et permet fer això. L'únic que fa falta és una mica la il·lusió i l'entusiasme per fer-ho, perquè realment no és tan fàcil com tocar en un grup. I programes d'afinació de guitarra, tu fas servir ara? O, per exemple, tu connectes, no sé quin mòbil tens, però tu el connectes veure, o jo, no? Sempre, tota la vida, he afinat amb un afinador, però bueno, un afinador normal i corrent, no amb el mòbil, no. Hi ha molta gent que ho fa, no? Sí, per el mòbil, sí. Per exemple, si porten una guitarra aquí i has d'afinar-la, el mòbil i tinc un afinador, sí. Anem a aquesta copa que has vist aquí. Hàbits digitals. Molt maca. Cada dia ens la cedeixen els d'esports. Cada dia fem, nosaltres, més o menys aquesta hora, a dos quarts, ens hem passat una mica, fem la consulta de dos quarts, sí, sobre hàbits digitals. Val? Llavors, els posem totes aquí, tu agafa un paper, llegeix i respon sí o no a la pregunta que és la consulta de dos quarts. Miraràs sexe per internet aquest estiu? Encara no ho he decidit, però hi ha moltes possibilitats de que sí. Sempre vull que surti aquesta i mai surt. Okay, doncs mira, i t'ha sortit a tu. És que jo tinc molta gràcia, però... No, que sempre és que faig el running gag. A veure si surt la del sexe, la del porno, mira, i mai surt. Jo sóc una persona amb porta sort. Vols que et compri una mica de loteria després? Mira, vols saber quin és el diagnòstic que ha fet la Dolors, el teu diagnòstic digital? Aviam, a veure. Va, ara és a la màquina, aquest és el diagnòstic. Quimi Portet és l'exemple que en aquest món digital actual el que funciona són les bones idees, el contingut. No fan falta estratègies de xarxes. Els seus vídeos es viralitzen perquè hi ha bones idees i sorprenen. S'ha avançat, sense voler, en moltes coses. Els seus escrits de propaganda de cada disc són per emmarcar. No els trobo a la xarxa. Tinc dues peticions per tu, Quimi. Digitalitza aquests escrits que gent com la Mariola té emmarcats. Et volem més pel Twitter, sobretot la nit d'Eurovisió. I no canviïs mai el teu web. De tant flash que té, és una joia kits vintage. És que jo trobo a faltar les nits d'Eurovisió. És que allò que feies, que sortia una cantada a Ucraïna, deies, mira, el tiet Antonio. Això? Sí, bueno, és que ara en tinc molt de feina. Fes-ho, torna, va. Estic molt enfeinat últimament, no em puc dedicar a aquestes coses, a aquestes xorrades. Però si era molt divertit, et trobem a faltar. Bueno, és divertit potser un cop, sí, però si ho fes cada any potser seria una bestiesa, no? No, jo trobo a faltar. Jo penso que hem de conservar una mica de dignitat en aquest món, de tant en tant s'ha de conservar, perquè vivim en un món que tothom fa molt riure i tot això, però fem riure perquè som persones que tenim una possibilitat de ser seriosos, no? Si tot el dia estem fent el capullo, doncs és més probable que no fem tant riure. Queden el record aquelles nits d'Eurovisió. Sí. Gràcies, genial, Quimi Portet, per venir. Bueno, gràcies a vosaltres, ha estat un plaer. Moltes gràcies. Fem un parell de minuts de publicitat i hem d'anar a parlar d'una cosa que publicava ahir el BOE, que ens ha deixat parats, que es veu que ara es podran tancar les webs quan es vulgui. No som un programa de...